L'informe que m'has presentat és patètic. De fet, crec que la meva filla de 5 anys ho hauria fet millor que tu. I estalvia't allò de... És que tinc molta feina. Jo, la meva opinió és que te podies haver organitzat molt millor. Així és que fes el favor de repetir-ho, perquè en una hora ho he de tenir sobre la taula que ho he d'enviar. Afanya't! Una hora, diu. Si vaig trigar un dia. L'informe que m'has presentat és patètic. El podria haver fet la meva filla de 5 anys. Fillada, és que li hauria d'haver dit, doncs fes-lo tu, malparida. No, li havia d'haver dit que et van posar aquí perquè ets la llepaculs del gerent. No, millor com pots distingir que l'informe és patètic. Si no vas aprovar ni la primària, cateta, quina ràbia. Si pogués tornar enrere en el temps, li hauria dit això i molt més. Sobre la meva taula en una hora. Ah, sí? Doncs la teva filla no ha aprovat ni primària. Malgarida. Què Margarida? La meva filla es diu Laia. I està a primària, sí. Però encara i així ho faria millor que tu. Va! Valga'm Déu, però què ha passat aquí? No m'ho puc creure, no, en sèrio. Sóc un monger. Margarida? Malparida, cago en l'ou. Si el destí em donés una segona oportunitat, no em tornaria a equivocar. Li diria clar i en català que les hienes tenen més empatia que ella, que és un hipòcrita. La meva taula en una hora. Espavila! Ah, sí? Ah, sí? Les hienes em passen millor que tu. Hipòcrita. T'ha de venir això a la cara. En quina de les dues cares?